A veure, jo en el meu cas concret, la meva experiència és més organitzant coses per Drupal. Llavors, jo diria que s'ha de tenir molt en compte el desgast que pot patir la gent que estigui organitzant, que estigui intentant, el que dèiem en el seu moment, posar les coses molt fàcils perquè hi hagi nous contribuïdors, perquè la informació arribi a tothom i les persones que són responsables de posar aquesta informació de cara disponible pels altres són les que en realitat, sense adonar-se'n, se n'acaben enduent una quantitat de feina i acaben invertint una quantitat d'hores molt, molt, molt importants i això porta molt desgast. Llavors és un distribuir aquesta feina de manera que cremi el menys possible, hi hagi el mínim de burnout pel camí i al mateix temps sigui útil per la gent que ve. El model de DrupalCat es podria treure com a exemple doncs, els diferents nivells que hi ha, des de, sobretot el fet de ser una comunitat global, hi ha des de les institucions que són globals, que sí o sí passa pràcticament tot online, a coses que són molt més locals, com serien els esdeveniments, els meetups, i que a fi de compte els esdeveniments locals són els que ajuden a treure la gent fora d'internet i que ajuden a que hi hagi un contacte directe, fa que existeixi el sentiment de comunitat, del sentiment de pertinença, ajuden a resoldre moltíssims conflictes que a vegades amb la paraula escrita sí, són tonteries, però poden sortir moltíssims conflictes això. I llavors aquestes diferents escales són les que, la diferent rigidesa, les diferents estructures són el que ens ha ajudat a nosaltres doncs, en molts nivells doncs, a anar creixent o a no anar perdent.